Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes! Bon dia, Pedro Vicente Robles. Bon dia, Víctor Calderón Fenites. Què tal, com estem? Molt cansat, ja estic cansat de la calor, estic cansat de tot, de la temporada ja, vull agafar vacances. Ostres, doncs no queda... Vacances que no tindré per coses extres. No queda gaire per acabar la temporada, però abans tenim un programa especial com el d'avui, que tenim una entrevista amb la Coralí Espunya. Hola, què tal, Coralí? Bon dia, encantada de tenir aquí. Molt bé. Sí? Ara amb aire condicionat, la calor jo la porto perfecta. Perfecte. Genial. Al ser del nord, la calor malament, no? Bueno, ara ja porto molt de temps visquent a Barcelona. Després... Sí, Barcelona és una ciutat que és una bombolla de calor en si mateixa. Sí. Sí. Doncs la Coralí ha vingut, a part de parlar-nos del temps, també és l'autora de... Una obra molt interessant. Sí, l'adaptació al còmic, novel·la gràfica de l'obra de teatre Maricel, que és... L'obra de teatre que justament aquest any serà l'últim any que es faci. No sé si s'ha acabat ja de fer o queda algun passe. Just acaba aquest cap de setmana passat ha acabat, no? Aquest últim diumenge ha estat l'última funció i ha estat l'última funció també de Goll de Gom, que es jubila. Que es jubilen, sí. I ningú... Bueno, han tancat ells perquè porten molts anys fent... A veure, després de tota la trajectòria que tenen i tots els anys també es mereixen vacances. Es poden jubilar, eh? Sí. Ells no són en Miyazaki, ells de moment sembla que es jubilen. Sí, ben fet. Molt bé, l'obra de teatre, recordem que és d'Àngel Guimarà, que és una adaptació del text de Xavier Bru de Sala, no? I és això, una obra de les més emblemàtiques del teatre català, no? De les més reconegudes. Jo de petit me'n recordo de cantar les cançons de l'obra. Anava a posar-me a cantar ara, però crec que no és el moment. Per què no? Sí, això és una història com d'un amor prohibit, també, amb component de religió, també. Sí, bueno, de tot una... Aquí ja es podria posar a l'actualitat d'aquesta obra, perfectament. Totalment. Sí. Ara, tristament, és molt més vigent del que era fa uns anys. Fa uns anys, exacte. I molt tristament. Però una pregunta, com has adaptat tu l'obra a text per al còmic? O has tingut ajuda? O l'has adaptat directament de l'Àngel Guimarà o directament de Xavier Bru de l'obra de teatre? Sí, tot aquest còmic està adaptat de l'obra de teatre... Perdona. No, sí, l'obra de teatre. És que ara, un moment, perquè els dos són obres de teatre. Sí, clar, sí. De Goll de Gom. Hi ha diferències amb la d'Àngel Guimarà. Per exemple, el personatge d'Idris no existeix dintre d'Àngel Guimarà. Vale. I aquesta és la diferència per mi més clau. I llavors també que s'ha reduït doncs, per poder ser musical, s'ha fet com més lírica i tot això. I la veritat és que sí, jo vaig agafar bàsicament el guió de Bru de Sala, vaig eliminar doncs, algunes parts perquè en una cançó té molt de sentit perquè he plorat que es repeteixi 20 vegades. En un còmic, quan ja ho has llegit dos, dius ja ho entenc, Blanca. Sí. Has plorat, molt bé. Te m'he frenat un poco. Endavant. Chill pill, Blanca. Llavors, senzillament va ser eliminar aquestes frases que es repetien tant i tota la resta el text íntegre. Però literalment que tu puguis estar escoltant el musical, llegir el còmic. De fet, ja... Ho has provat a casa, de posar-te la música de Goll de Gom i anar-te llegint el còmic? He de dir que no, però m'ha fet molta gràcia que a TikTok hi ha hagut gent que ha comprat el còmic que m'han fet tota la cançó de Per què he plorat amb la música i llavors van posant de vinyeta a vinyeta. Ostres. Increïble, Hòstia. Han fet la feina, Sí, jo dic... Feina de promoció. M'encanta la gent Gen Z perquè em fan a mi la feina dient, hòstia, com a millennial no ho penso mai, això. Genial. També, això, clar, és un projecte que... Com va arribar a les teves mans? És una proposta de Goll de Gom o és una idea que vas tenir tu al veure l'obra? Com va ser això? Sí, doncs mira, és molt divertit explicar-ho perquè molta gent es pensa que em va venir a mi l'encàrrec, i és un no. Això és una idea que jo tenia flotant al meu cap des de 2020. El que passa és que jo 2020 no tenia el prou coneixement com per poder adaptar tot el còmic i fer aquesta feina tan grossa. Llavors, ja l'any passat vaig estar fent un curs de la Joso que em van estar ajudant molt per veure de com podia, sobretot el fet de l'storytelling, millorar-ho pel tema de còmic. I jo al final vaig dir, vale, doncs em preparo unes pàgines i com que va sortir la notícia que de Goll de Gom anava a fer Maricel per última vegada, vaig dir, doncs em preparo unes pàgines de prova i vaig a de Goll de Gom. Els hi va agradar? I vaig aconseguir una reunió i els hi va agradar.
després m'han confessat, ara que ja està fet, que diuen, van trobar que sí, molt guai, però que segurament aquest projecte no sortiria endavant. Vaja. Es van esperar que ho tingués fet, per dir-ho, i dic normal, però... Sí, també és normal, perquè hi ha projectes així que es comencen, però també és difícil. Clar. És un procés llarg, també, no? Quant temps vas trigar en adaptar-ho tot i fer-ho tot? Perquè té pinta de que són uns quants anys. És una bogeria. Vull dir, abans de res jo explico que segueixo tinguent tendinitis encara del canyell aquí, de la feina, perquè ho vaig fer en 4 mesos. En 4 mesos? Només 4 mesos? Que va ser avisar la meva feina del pal. No em puc demanar vacances perquè ja me les havia fet aquell any, perquè va ser un moment, torno a la història d'enrere perquè tot es va lligant. La cosa és que per aquest projecte necessitàvem un editorial. I el món editorial, doncs, costa molt que la gent aposti per una història que és potser tan nicho com pots dir Maricel, que a sobre només es podrà fer segurament en català, que a sobre és d'un musical. Llavors què passa? Doncs moltes editorials no es volien arriscar. I d'això va ser que el projecte, doncs, tot i que potser ja per aquestes dates, juny, juliol, me'l va de goll de com digués, vale, però trobo una editorial. Llavors, no vam trobar una editorial fins octubre, que la vaig trobar gràcies a una amiga meva que es diu Clàudia Vilanova, que em va posar en contacte amb l'Alberto de SD Ediciones, i van trobar Yermo. I Yermo em va dir, vale, m'agrada aquest projecte, ara, seria guai poder-lo treure per Sant Jordi. Clar. Perquè, òbviament... I tu no volies esperar més a Sant Jordi del 2026, no? No, a veure, aquest projecte s'havia de treure. Clar, aquest any hi havia també Maricel als teatres, no? Al Teatre Victòria. Exacte. Llavors, què va dir això? Vale, doncs jo he de trobar-me la forma, en aquell moment jo tenia 14 pàgines fetes, el còmic ara en té, no sé si 96, 94. He de fer tota la resta del còmic d'octubre, no, novembre pràcticament, perquè és a finals d'octubre, a febrer. Ah, molt bé. Sí, jo va ser avisar tothom del pal. Bueno, desapareixeré, que ho sapigueu, sabeu vacances, sabeu cap d'any. No vaig tenir cap d'any, jo. Ostres. Perquè va ser si tinc cap d'any, que surts de festa. Si surts de festa, què vol dir? Que el dia següent no treballes. Sí, exacte. Jo he d'estar fent mínim 1 o 2 pàgines per dia. I més quan vas fent més edat, et costa més recuperar. Això és un any més, no? Una hora més de recuperació. És ritme d'autor americà que fa pàgina per dia, quasi, no? Sí, era una bogeria que em van mirar gent i diu... O sigui, sorties de la teva feina, anaves a casa i a seguir treballant amb Maricel. Vaig tenir sort que els meus jefes em van deixar teletreballar, perquè jo els hi vaig demanar ja de... Vull gastar-me el mínim de temps possible en absolutament tot. Sí. Això vol dir d'intentar no moure'm d'un lloc, i dic, vaig entrar a Modo Ermitaño, i a vegades volia dir de jo passar-me 8 hores després de sortir de la feina fent més feina. Sí. 8 hores més, no? 8 hores més, menys caps de setmana, que podia ser 12. Els caps de setmana també li foties. Has perdut molta vida social en aquests 4 mesos. Sí, jo vaig tornar i sabeu aquell moment de postpandèmia que deies, no me'n recordo com parlar amb la gent? Sí. Va sortir de... Com es feia, això? Jo entrava la gent, deia, Globo, Uber? T'hem de felicitar perquè realment el còmic sembla que... Bueno, això es nota que li has dedicat moltes hores, inclús més de les que... Color també ho has fet tu? Sí, tot. Sí. I el tema de rotulació i... Amb això em van ajudar a l'editorial. Sí, en Carles Miralles, no?, que és de Yermo Editorial, suposo que va fer i també el tema de rotulació. Sí, almenys això sí, que tot el tema text i això, quan vaig agafar l'editorial els hi vaig poder donar el llibre amb el guió i dir-los és la vostra feina ara. Visualment és espectacular, les pàgines són una passada, molt de moviment també, i el color també és molt impactant, com bé deies, el color és aquí hi ha una feinassa també feta. Què t'ha portat més feina, fer els dibuixos o a decidir agafar la paleta de colors i aplicar-la? No ho sé dir-t'ho exactament, perquè anava tan en mode automàtic. La paleta de colors podia ser complicat amb les pàgines que canvien, també perquè jo volia fer servir el color per donar sensació de que passa el temps. No és la mateixa la llum de si algú passa a la matinada que al vespre o a la nit. Llavors, al final, era una mica sí que era molt de curro la pàgina en la qual el temps canviava, però llavors era agafar la mateixa paleta de colors i anar-la aplicant en totes les pàgines que corresponguessin.
Sí, la llum està molt ben treballada també, que al ser al mar i tal està guai, i els colors també hi ha alguns colors així per expressar les emocions també. Al final del còmic hi ha, no farem spoilers, però hi ha escenes dramàtiques i també fa servir colors més potents per això, dramatitzar precisament aquestes escenes, no? Sí, i a veure, també donar les gràcies a les Sisquelles, que va ser una persona que cada 2 setmanes quedava amb ella per ensenyar-li el còmic com anava i em donava crítiques, em feia canviar coses, però sempre per bé. Perquè hi havia molts moments que dius, tu com a persona que va veure l'obra de teatre, hi ha coses que òbviament no t'hi fixaràs, com... Com a persona que va veure l'obra de teatre i com a autora novell, perquè és el teu primer còmic. Clar. Potser necessites un cop de mà... Sí, a veure, també hi ha moments, jo que sé, exemple, Mateu-me d'un cop, i hi havia preguntes com, vale, en quin moment deixa anar la creu la blanca? Preguntes això que dius, ostres, em sembla que torni a estar a classe de català amb un examen, parlant el simbolisme de... No sé, i dius, sí, però és que és important perquè ara mateix això, aquí té un impacte, perquè hi ha un moment que en Said agafa el punyal i llavors li torna a la blanca, perquè la blanca s'ha de quedar aquest punyal, és superimportant. Llavors, està molt bé poder parlar directament amb les Sisquelles, poder estar amb els de Tagoll de Gom tractant perquè t'expliquen aquestes coses. Clar. I a sobre doncs, que em van donar molta facilitat d'anar a fer fotos al vaixell, de poder-me d'ensenyar, diuen, mira, hem fet aquestes fotos... Sí, el vaixell que surt aquí és el vaixell de l'obra de teatre. Sí, sí. Que bé, o sigui, això està molt bé. Que guai, tenir aquestes referències també. Has pogut també això, crear tu o introduir tu alguns elements que potser a l'obra o no quedava tan clar o que volies fer èmfasi. A veure, sobretot el que jo he pogut fer, que ja és la gràcia de que això pugui estar adaptat a un còmic, és posar plans que són impossibles de veure en una obra de teatre. De nivell de, jo et puc posar contrapicats, jo hi ha en alguns moments que et faig com una panoràmica que veus com tot el barco des d'una primera... Clar, això en una obra de teatre és impossible que el vegis perquè la teva perspectiva és el seient que tu estiguis i com ho veus. Veus tot el que passa i tots els personatges alhora, no? Clar, i ja hi ha d'aquests moments, perquè és el guai també que el còmic et recordi aquesta obra de teatre i aquests moments, perquè sobre els actors són increïbles. Sí. La gent El disseny dels personatges es va basar una mica en la fisonomia dels actors actuals o vas decidir fer tu per lliure? Va ser una mica barreja de tot. També hi va haver-hi temes. Per exemple, jo al principi la Blanca la feia morena, però perquè jo tenia molt la imatge de la meva Blanca, que ara no me'n recordo del nom de la noia, perdona, de l'actiu, però per mi la Blanca era morena. I llavors em van dir, tu escolta, la Blanca millor que la facis rossa, perquè és una cosa de personatge que el fa diferenciar a tots els altres. I vas dir, és veritat, perquè llavors com que és l'únic personatge ros, de seguida veus que és la Blanca. Sí. I a part de que la majoria d'actrius que han fet de Blanca solen ser rosses o s'han posat rosses pel paper. En Said sí que ha estat una mica una barreja dels 3 Saids que hi ha hagut. La Blanca, com he dit, això una mica. I els altres, per exemple, l'Idris, doncs, òbviament, m'he basat en un nen, perquè és un paper que no l'ha fet mai un nen. També és veritat, sí. Ara que deies les 3 versions, recordem que aquesta obra es va estrenar el 1988. Abans de que tu nasquessis, eh? Sí, abans, fins i tot, un any abans. El 2004, la segona versió, que és la que vaig veure jo, de petit, i el 2024 aquesta última també versió que s'ha fet. També, abans parlaves d'això, hi ha escenes en què sí que es veu així com un pla més general, podríem dir, no?, amb tots els personatges, i m'agrada molt també com has jugat amb aquests plans generals, inclús en alguns que es veuen el mateix personatge en diferents... O sigui, en el mateix plànol, el mateix personatge, no?, en diferents accions. També volia preguntar, quina ha sigut potser l'escena de l'obra que t'ha costat més representar en el còmic, a les vinyetes? Jo sempre ho dic, la mort de l'Idris. Sí? És que jo dic, el meu primer còmic hi ha de matar un nen. Ja, és veritat que comences a parlar de porta gran, sí. I que, hòstia, era això, i sempre tenia la dubte de que això va ser un tema que vaig parlar amb les Sisquelles, en Carles, perquè clar, l'obra la van a veure nens. El meu estil de dibuix i això no és infantil, però dic, vale, jo fins a quin punt he de ser gràfic amb el que ensenyo. Fins a quin punt em sento còmode, i em van dir, no, tu sigues gràfica, t'ho ensenyo perquè aquesta obra no enganya, sí. I això. I em van dir això i vaig dir, vale, ara, si és veritat que la mort de l'Idris no em vaig atrevir massa a ensenyar,
També en part perquè Et feia angúnia. em feia angúnia i jo sobre dic, és que amb Google em vindrà a buscar la policia. Jo buscant referències, d'anar buscant de nens amb mal de panxa i això dic, és que entrarà de FBI, penat, jo com els explico, no, és una obra de teatre, Buscant els catalans són molt raros. Buscant referències de nens a Google, no? I... Jo estava mirant com ho han fet amb en Gavroche, amb els Miserables... Sí. No, és com un... Sí, no, ningú ho ensenya, Això ho he de dir, la majoria de llocs es caguen com jo. Soc una covarda, però no estic sola. Una cosa, és la teva primera obra de còmic. Quina experiència tens amb el còmic per decidir llançar-te a fer un projecte com aquest de Maricel, que dona cert respecte a agafar-lo? Quina experiència en el còmic tens? A veure, a mi sempre m'ha agradat molt dibuixar, ho he fet des de petita, llavors sí que és veritat que jo tirava més cap a un ambient de disseny i il·lustració, fins fa 1 o 2 anys que vaig dir no, jo em vull dedicar al còmic. I per què fas aquest clic? Doncs perquè sempre m'havia agradat molt el tema d'escriure, havia estat estudiant molt també a l'Ateneu del tema narrativa, com anaven, he estudiat lletres, soc d'aquesta gent de... Sí, autora completa, no? Sí, jo sóc molt feliç si tenim una xerrada de 2 hores sobre l'Odissea, la Ilíada, totes aquestes coses, narrativa, ho flipo. Genial. Llavors, el còmic em va semblar com el nexe perfecte entre el món d'il·lustració i el món de narrativa. I quan vaig tenir aquest clic al meu cap, que vaig trigar potser una mica a tenir-ho, que fins als 28 anys així, no em vaig donar compte d'hòstia, vull dedicar a això, però llavors va ser vale, doncs ara és que tinc el moment de... m'hi puc dedicar a tope, puc agafar tot el meu temps lliure i dir, aquí anem. Sí que havia fet algun còmic abans... Un fanzine i tal? Sí, fanzines, això, per exemple, a mi m'agrada molt el terror, llavors a vegades he estat fent històries per mi mateixes de terror, d'arribant a les 200 pàgines, una cosa així. Que guai. Però mai les havia publicat, mai he tingut això, llavors, tot i ser el meu primer còmic publicat, no és el primer còmic que he acabat. I jo ja era molt conscient abans d'agafar aquest projecte, dient, jo ja sé el que trigo que fer una pàgina, jo ja entenc un xic de narrativa i puc dedicar-m'hi a tot això. Òbviament, si el fes ara, el faria diferent, perquè sempre acabes aprenent de tot el que vas fent. Sí, però això ens passa a tots els artistes, que quan presentem l'obra després... O sigui, mai la tens acabada 100%, no? Sí, els que som músics i gravem la cançó i la tenim acabada, quan la toquem en el concert, cada cop que la toquem la toques diferent. Sí. I més quan ets un mal músic com jo. També, bueno, és això, venies de la il·lustració i també es nota. I aquí, en aquesta edició, que recordem, publica Yermo Ediciones, en format Franco-Vega, format gran per gaudir-ne pàgina completa, que això també ens ha agradat molt. Aquí a l'estudi ens està donant l'ombra, el còmic, sí. És gran. Sí, però jo tinc aquí els 2 protagonistes, els tenim i veritablement m'hi sembla una mica, no? No tant. Hi ha un apartat que m'ha agradat molt al final del còmic, que és el quadern d'esbossos, que... Això ens agrada molt als que comprem còmics con los extras, Els extras i també com has treballat una mica la creació dels personatges, no? En quins personatges històrics t'has basat per fer-ho. I crec aquesta pregunta va més enllà, que és, a tu t'agrada com a lectora i il·lustradora tenir aquests quaders d'esbossos o aquests extras en els còmics, perquè nosaltres, sense ser il·lustradors, en gaudim, entenem, i sempre ho diem amb els autors i autores, que de tots els còmics haurien de tenir aquesta secció. Perquè la gent també sigui una mica conscient de la feina que hi ha, però nosaltres, quan t'acabes de llegir el còmic, si t'ha agradat molt, tens com aquell pas d'ir de luto, no? De dir, bueno, els esbossos, bueno, que guai, mira, me'n recordo d'aquesta escena i fas com una mica de memòria. Sí. Clar, és molt guai perquè en tots els còmics, aquest inclòs amb tant de poc temps de preparació així, hi ha moltes escenes i molts esbossos que han quedat eliminats. Hi ha alguns que ni apareixen en aquest còmic i tot això, i és molt guai veure-ho, perquè justament és això, veus el procés, veus tot això. Jo com a autora és que arribo al punt més friqui de dir, jo és que a vegades em compraria tot un llibre, però només a tintes, per veure com ho fa aquest autor per fer les tintes. Segurament deuen haver-hi, no? Les Art Edition aquestes, també. Sí. Hi ha, sobretot els americans, em sap greu a vegades dient, ostres, m'agrada molt la tinta d'en Bruno Redondo. El Bruno Redondo és molt bo, Sí. El Bruno Redondo l'hem recomanat aquí molt per al seu Nightwing, no? Sí, el Nightwing està molt bé, sobretot aquell, n'hi ha un que és una obra
és una de les grapes que per mi és obra mestra, que és tot un plano seqüència, tot el còmic, i aquell és brutal. Sí, també és com un pla general, també una mica com els que has treballat de tu en fet, algun sí, moment. la cançó d'Osman està superbasada amb el Nightwing de Bruno Redondo. Sí, ostres, totalment. ja que ostres, hem trobat aquí la relació. Perquè, clar, a tu t'agrada molt el món del còmic, has dit que d'amagatotis, sense que la gent ho sàpiga, tu tens els teus còmics a casa i tal. Quins còmics llegeixes? Perquè, clar, aquí deu haver-hi un transfons... Ara acabem de descobrir lo de Bruno Redondo, que nos deja con el ojal roto. I referències també per fer aquest, perquè no sé si hi ha més adaptacions d'obres de teatre. Abans has mencionat Miserables i tal, no sé si... N'hi ha algunes, per exemple, ara s'han tret... No l'he vist, aquest, però sé que hi ha un musical de Romeo plus Juliet a Londres i han fet el còmic. Ah, que sí? Es pot vendre. Sí, tinc un conegut em va enviar la foto de... Sí. Mira, s'han començat a fer! I dic, hòstia, que guai. Jo, a veure, llegeixo sobretot còmic americà. Vale. Soc molt així. Indie, Dark Horse i Dark Horse m'agrada molt. Something is Killing the Children, m'encanta. House of Slaughter. Llavors, a vegades fins i tot m'agrada entrar a llibreries de còmics, anar mirant, i és un... No una verge d'idea, no? Sí, jo de... No sé què és, mola el dibuix, me'l quedo. Stray Toasters m'encanta, en Greg Smallwood, cada cosa que dibuixa la compro. És que el Human Target, el còmic aquest, és brutal. M'encanta. El dibuix és excel·lent. És que quan cada cop que parlo se'm posen els pels de punta d'aquest còmic. Jo en Greg Smallwood l'he arribat a tenir en idiomes parlants que em diu la gent, per què tens un còmic en alemany? L'entenc una mica. Primera vez... Jo aquest còmic el tinc perquè és que només el mires i entens tota la història. Sí. Llavors, el meu gran la influència, el que m'agrada més és en Gigi Cabenago, que, si us agrada DC, ara ha fet una cosa de Dylan Dog i Batman, que està molt xula. Vale. I, per exemple, aquest còmic està molt basat en el primer còmic de Gigi Cabenago, que més és un tio italià que també ve del món de la il·lustració, que es diu Mater Dolorosa. Com es diu, perdona? Mater Dolorosa. Mater Dolorosa. Em sona. S'ha publicat aquí? Sí. Vale. Això, el fumetti italià, no? I manga i anime tal, tens aquesta influència, perquè per l'edat que tens i siguent de Catalunya, imaginem que Bola de Drac l'has vist segur, i això One Piece. No sé per què, però tots els autors i autores de còmic amb els que parlem de la nostra generació tenen la referència del Kamehameha. Jo he de dir que, a veure, sí que sobretot d'adolescent m'agrada molt manga anime. Ara mateix, a mi m'agrada molt l'Urasawa, Monster, aquest... Tot el que tira per terror, jo dic, vale, bé, m'agrada. Junji Ito, superfan. Llavors, jo potser era d'aquests més populars, jo era nena Naruto. Vale. Clar, ets la generació Naruto. Sí. Perquè també amb el dinamisme d'algunes vinyetes també pots recordar aquest dinamisme que es fa servir el manga. També jugues molt amb la roba, que això no m'ho hem comentat i està molt guai. També jugant amb aquest dinamisme, no? I les zones i el cel i tal, no? Amb aquest moviment constant, no? D'estar en un vaixell. Sí. Era molt important el fet de dir, clar, Maricel, dintre tot, el vaixell és xulíssim, és increïble, però és que tota l'acció passa al vaixell. Llavors, era dir, vale, com ho faig per ensenyar llocs diferents o que sembli una mica diferent, quan és tot el rato al mateix lloc? I a sobre dient, mira, això és un còmic. Jo puc fer que les onades agafin forma de cavalls i és com, no m'he de gastar ni 10 euros ni fer res, perquè clar, si això anéssim a fer una sèrie o una pel·lícula animada, per començar no ho podria fer una sola persona ni de conya. Aquests còmics, la part bona és que es pot fer una persona. Sí. De fet, aquest punt just el tractàvem amb una taula rodona que vam fer amb l'Albert Montens, Jordi Armengol i la... Alba Cardona. La coneixes, no, l'Alba Cardona, de l'Escola Ioso? Doncs just això, parlàvem de que fer un còmic no val... Per la imaginació és molt més barat plasmar-ho, la idea... Que fer una pel·lícula o una sèrie, no? Clar, jo sempre recordo que el George R. Martin, que una vegada parlant de la sèrie de Joc de Trons, deia, clar, jo escrivia una escena i per mi l'escena doncs, podia estar doncs, en un festí enorme, que feia un dia de sol, no sé què, però de sobte estava a l'estudi, estàvem gravant i aquell dia feia núvol. Però clar, nosaltres teníem els drets per gravar aquí, llavors hi teníem tota aquesta gent, tot això, i no podia fer sol. I dius, és que realment és així. Quan tu estàs aquí, que et pots inventar, pots fer-ho de tot, però quan ja traspasses el món més de la realitat, comencen a haver-hi molts més factors que no et penses fins que realment t'hi poses a treballar. Sí.
Sí, per anar a acabar també el tema de l'adaptació del text, que no l'hem comentat, que clar, l'obra és un musical, és cantat tot, no? Com tu vas plantejar això? I els textos en realitat són literals, no? I sí que has dit que has modificat alguna cosa, com tu vas plantejar? També suposo que amb Dagó i Dagom vas haver de parlar-ho, no? Sí, amb Dagó i Dagom vam parlar. També la idea era, tristament un còmic, no pot haver-hi la música d'en Gino Bar, em sap molt de greu. Llavors, era com ho puc fer per les vinyetes, donar la cadència de la cançó. Per tant, ja era el fet de dir que una cançó doncs, tingui més pàgines, segurament voldrà dir que aquesta cançó és més lenta, així. El Per què he plorat, per exemple, les vinyetes solen ser més petites, és perquè això és més íntim. Doncs, a partir de la disposició de les vinyetes i el que es va ensenyant, de que et pugui donar el ritme. Vale, molt bé. Això, per anar acabant també, en què estàs treballant ara, no, també? Sí, hi haurà un còmic teu properament. I fet amb més calma. Sí, no, primer que vas demanar un pròxim còmic. O si t'agradaria adaptar alguna altra obra de teatre. O obres de terror. I obres de terror, qualsevol persona que vulgui, qualsevol editorial que m'escolti, estic oberta. Sisplau, contacteu-me. Per fer obres de terror. Vull fer terror d'una vegada. Molt bé. Així estic. Però, si no, ara estic treballant en un còmic que li diem Els teixits de Penèlope, que explica la història de Penèlope als 20 anys que va estar esperant Odisseu. O sigui, l'altra part que no coneixem. Clar, i a sobre interliat amb 4 dones que apareixen o a la Ilíada o l'Odissea, i que normalment doncs, no s'expliquen les seves històries. Per exemple, tots sabem que Paris se'n va anar amb Helena, però quanta gent d'aquí sap que Paris estava casat amb un fill? Helena. Jo ho sabia, que vaig estudiar mitologia grega i romana a l'escola. Helena també, com es va sentir de que es conegui com Helena de Troia, quan ella és d'Esparta tota la vida. Qui era la Circe, la bruixa, per què estava allà quan estava? Qui era Clitemnestra? Llavors, és també una idea de poder dibuixar coses molt més fantàstiques, de mitologia i tot això, dient anem allà. Té molt bona pinta. El text és teu? És obra completa? Sí. Obra completa. Doncs també anirem seguint la pista d'això. Sí, ganes tindrem. Nosaltres... Tenim un petit bufetest. Sí, molt curtet. Sí, molt curtet. El teu còmic preferit? Tens algun de capçalera deus tenir. És que ara el primer que se m'apareix és Human Target de Greg Smallwood i Mater Dolorosa, i els he dit els dos. Perfecte, ja va bé. I autor preferit, l'Smallwood, no? No, el Gigi Cabenago. Gigi Cabenago el guanya, ho sento. I personatge de còmic preferit? O que t'hagués agradat dibuixar, que això m'agrada molt. Això és el còmic que t'hagués agradat fer tu. Un còmic ja fet que t'hagués... Per primer personatge preferit. De moment diré Dylan Dog. Vale. Està molt bé. I còmic que t'hagués agradat fer? Qualsevol de DC. O sigui, ets més de DC que de Marvel? Soc més de DC que de Marvel. M'agraden molt més els dolents de DC. La pel·li de Superman, l'has vist? Estic escapant als spoilers perquè encara no l'he vist. I nosaltres tampoc, o sigui, tranquil·la. Vale. També haig de dir que per Instagram hem vist que has fet un fanart, no, podríem dir, de Superman, que és una passada. Sí. És superxulo. Us recomanem també seguir a la Coralí a xarxes socials, que és @Coralí _estudio. Perfecte. Molt bé. I això, us animem a llegir aquesta adaptació en còmic de Maricel, que, com bé dèiem, ja no es farà més, o en principi no s'ha de fer més als escenaris, però, per sort, els còmics no tenen data de caducitat i podeu llegir la novel·la gràfica tantes vegades com vulgueu. I us poseu la banda sonora de fons i llegiu, que és la millor manera. Te'n vas a la platja, amb el mòbil, li poses la musiqueta al mòbil, amb un daiquiri, sota la sombrilla... Te'n vas al mar o al cel, també. Si vas a un avió, també el pots llegir a l'avió. Que no caigui. Acabem amb aquest humor... de merda? Sí, com sempre. Sí. Moltes gràcies, Coralí, per acompanyar-nos. Que tinguis molts èxits, perquè veritablement val molt la pena. I seguim la setmana que ve amb més bufacanya. Ui, especial Fantastic Four. Especial, som-hi! Que viene la pel·lícula. Adéu-siau. Adéu-siau.